Yo no sé si yo ya estoy valiente, ya, ya es masa. No, no. ¿Cómo que no? Tú no has de mirar cap abans. Lo ideal es que te agafes la muntanya perquè s'agafen més, vale, que escalar. La pedra és de molt mala qualitat. De fet, portem casco perquè el més possible que pugui passar avui és que ens caigui alguna pedra, que ens agafem a la roca i bum, de cop i volta se'n vagi perquè la pedra no està feta per escalar. Vale? Llavors, totes aquestes zones que no es pot escalar s'ha aprofitat i es fan vies ferrades. D'on s'origina la via ferrada? La via ferrada s'origina al sud d'Àustria, al nord d'Itàlia, a les Dolomites. La Marta i l'Isaac ho sabran molt bé. Vale? I s'utilitzaven a la Primera Guerra Mundial, les utilitzaven els militars per fer emboscades. I perquè podien creuar grans serralades de muntanyoses sense camins. Vale? Llavors, després, amb els anys, aquestes vies ferrades s'han utilitzat com a reclam turístic. Vale? De fet, a les Dolomites hi ha una ferrada molt coneguda que la feien servir a la Primera Guerra Mundial per travessar les tres cimes de Lavaredo, la Trichime, com es digui. I la via ferrada més difícil del món està a Àustria. Vale? Heu vist que obro un, fico un, i quan aquest està tancat, obro l'altre i fico l'altre. Vale. Mai traiem els dos alhora. Mai. I mai anem només amunt. S'haurien de posar un al revés de l'altre? Això sempre ho diuen, però no sé si és cert o no. No, no té per què. El que sí que és recomanable és ficar-los així. Això mateix. No, perquè així el roce amb el cable el fan per aquí dalt, que és on el mosquetó està més reforçat. Vale. Al final el fiques com pots. Com pots. Vale? Diosito. Molt bé. Vinga. Ojo, que estoy aquí. No te preocupes. Com vaig allà? Ja? Pedra! Oé! Està tirant molt parda, eh? Se va usar del nostre espai, no? Va ser el més complicat. Molt bé, Cris, vinga! Vamos! Adrenalina! Canvia ja ahí, si puedes. Sí? Si puedes, sí. Edu, fes una prova de descans, aviam. Voy. Ara pots deixar tot el pes a la cinta. Vinga, Laura, que ho estàs fent superbé. I amb la calma, aquí agafat, a la línia de vida. Vale, em podeu repetir la línia de vida, sisplau? ¿Dónde me puedo coger? A la línia de vida. Laura, què? Bé, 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 molt xulo això que m'heu ensenyat, eh? Així pots descansar, tia. Les preses no m'agrada, eh? Sí. Què és això? Què diu? Què diu? És complicadet, eh? Oh my god! Pensava que era menys. Ah, que m'he quedat enganxada, espera. Sí, és oblidat. M'he oblidat. De què, eh? Que volia tirar massa recta, jo. Vale, m'espero un tram. La Cris fa descansos i això? Vale, mira, Laura, veus on estic jo ara? Hauràs de, en vez de una clavija, ficar-te aquí. He posat els dos coixins a l'esquerda. I era com... Estic parant, dona la so. Que m'he donat un cop. Merda. Mira, que no em sabrà un peu. Exacte, i ara la següent clavija, Laura.
Hi ha la roca aquesta planeta. Ah, vale. Sí. I a l'altre peu el podràs posar a l'altre, és on està gastada la roca. El peu esquerre? Sí, aquí. Exacte. Ah, aquí. Sí. No, aquí. No. Sí, sí, ho feies bé, ho feies bé. Sí, sí. Ahí está, centeo. Cambia. Muy bien, Isaac. Muy bien. ¿Está que te sale, eh? Pues yo puse el peo directamente a la escala. ¿En serio? Joder, sí, que ya está. Cariño, que yo comenzaré cuando estigueu més endavant. ¿Por qué? Bueno, no sé. Porque no sé. Ya, aquí también te mandé. Ya, pero... ¿Qué? No sé. Cuenta, ¿qué veo? Ya acaba. ¿Qué pasa? Al plumat aquest. ¿Qué es un plumat? Això. Sí, a ver, que si le fet jo que no tinc braços, tu ja. Què passa? No, que em fan por els plomats aquests. Però què li passa al plomat? Quin plomat? Això, que et poses, que t'obres una mica més enfora. Ah, vale. Res, miraré la paret i ja està. Clar, no, Isaac, que entre tu i en Mario, no ho sé, m'ho heu de dir. Va, doncs som-hi. Està controlat. Vinga. Està controlat, diu. Llavors aquí faré com a baix. Fico això aquí. Sí. Vale. Sí. De fet, aquí, mira, vas quasi a la mida. Sí, sí. Fas el canvi? Sí. Bueno, tu ho faràs millor perquè ets més alta que jo. I això... Però això perquè et fa cosa de l'inclinació o per què? Sí. Vale. Ja està. Faré fotos. Vale. Vale, això aquí... Res, ara, si puja, ven cap aquí al màxim, puja vale. Cames perquè així podràs passar ja el mosquetó a baix. Vale. Mare de Déu, mare de Déu. De les corcades i de... Molt bé, Laura, puja cames. Laura, veus que aquí hi ha unes pedres? Quines? Aquestes que tens a la cara, si puges les cames per aquí arribaràs molt bé. Les que tinc a la cara. A l'esquerra, sí. Tens una mica de rapisa. Aquí, molt bé. Agafa't aquí a la grapa i puja a la cama dreta i ara arribaràs de sobres. Vinga, ja, cas. Vale. Ja, ara vine una mica cap aquí i puges com recte. Vale. Vale. Ja està. Vale. A veure, mira'm. Oh, quina gràcia, hi haurà algun animal. Guai, aquesta està xula. Gràcies. Ja està, aquí acaba, eh? Vale. Ja ho tens. Uf! Ja està. Ipa. És el tram més vertical. És aquest, oi? Ja està fet. És que déu-n'hi-do. Això que deu tindre 50. 100 metres, d'aquí a baix ja 100 metres. Laura! Hòstia, ja estàs aquí. Vinga, Laura, tupi! Mare de Déu! Ara una activitat més... Que subidón! Salma, Mario, ara ja podem fotre una altra cosa. La pròxima ja et guia. Guia de ferrata, Laura.
romaní. Ell és el romaní. Ai, que bonic aquest tros, m'encanta! Això és així, tota l'estona m'agrada, eh? Ai, perdona, una sal d'animal. M'encanta el romaní. Diu que no cridem. Li dic una vella. Bueno! Si no estàs segura, a veure, pots ficar la vaga si vols, també. La vaga? La segura, el fixa. La cinta? Sí. Però la meva és molt curta. Ai, jolín. No, no. És molt alta, però la cinta no. No la veu. Allà! Veniu cap aquí, ajunteu-vos al mar. Ui! Vinga. Hi ha aquest espai, Laura, eh? Quin espai? Quin planet? Quin espai? Quin espai? Quin espai? Allà, que és més planet, Laura. A on? Allà? Aquí davant teu. Veniu. Aquí no passa res, la matèria de vida, perquè és horitzontal. Si calleu, estarà el mateix lloc. Ho puc assegurar ja, aquí? Sí. Aviam. Vale. Un petit tram... Em fa una por. ...per accedir al pont tibetà. Vale. Jo us recomano que pugem tots. I si després algú, perquè vulgui, no el vol fer, es baixa i es va per aquí baix en pla. I per, aquí, se va, per aquí baixes? Jo que puges, baixes. Sí. Vale. Vale? Vale. Jo convençut que tots el passeu. Ja. Vale. Vamos, que vale, me saludes. Vale, aquí jo, Cris, que sé com ho fet. Puta obre, mare! Obre el peu esquerre. Ah, vale, vale, vale. No, no ho entenc. I ara manteu l'esquerra i la dreta. Vinga, va, lluïu-vos, va. Vinga, Laura, i molt bé. No sé. Edu, fes un cop de mà a la Laura, de com ho has fet. Vale, vale, Laura. Vale, no. Molt bé, Laura. Molt bé, tia. Laura, ara no marxis gaire lluny. T'espero, Cuca. Per guiar-me una miqueta. Vale, Cuca. Tens aquí ara? Molt bé. Arrastra. Ahí. I ara és agafada tot el rato la línia. Molt bé, Laura. Tio, això no m'anà gent. Molt bé, Laura. La màquina de Laura. Vinga, fabata. Cuca, va. Agafa't. Mira, sí, que tens. No, el del teu de la... Aquí, perfecte. D'aquí... Clar, és que aquí un puntito més... Vale, i veus aquesta que et surt a mà esquerra? No, la, jo em posaria jo... Ah, aquesta. Agafa, un, agafa una referència, una muntanya o alguna cosa. Quin subidón, eh? Tu pots. És com hacer puenting, esto. És una cosa que crec que no m'he plantejat mai a la vida de fer. Vinga, vinga. Adéu. No sé qué ya es el nivel. ¿50? Sí, sí, sí. No te preocupes que no está tan negra. 50. Sí, sí, sí. ¿Este ritmo te va bien? Muy bien, este muy bien. Bien. Muy bien, Marta. Muy bien, Marta. Gas. Laura, ¿qué? ¿Probem? Sí. Venga, ahí. No, no, pero no sé, pero si, yo sin presión, ¿eh? No, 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 ya están animando. No, no, con calma. No, vale, imagina, vale. Laura, que allà al final hi ha un client i que t'està esperant perquè la tingui. A càmping, està a càmping. Bueno, a veure, jo és que... Vas molt bé, Marta. Intenta flexionar un pèl les cames i aniràs més recta. Ara, aquí. Molt bé. Gordi, saluda! Saluda! Saluda, adéu! Mare de Déu! No,
Vols que la fem junts? No, saps quin és el problema? Que miro cap, encara que miro un fix, miro cap allà. Si mires a la pedra, no me, saps? No, passa, no m'importa. Mira cap a la pedra? Però i si mires a dalt d'un cim? Sí, però miro dalt d'un cim, o sigui, no tinc res a baix i miro, saps què vull dir? Si he pujat és perquè tenia la pedra al davant, yeah. I no miro. Més que la pedra jo em poso les mans. Va, doncs baixem, si vols. Vale. Vinga, Isaac. Sope. Mario, millor que m'agafi aquí o a baix? A dalt. A dalt, oi? A dalt, millor. Aquí? Al davant. Bé, però ha hagut un moment que estava molt al cable i em costava més. Molt bé, Isaac! Bé, però ha hagut un moment que estava molt al cable i em costava més. Molt bé, Isaac! No, molt bé. Brutal. A veure, mira, ara que ja estàs aquí. M'acaba que és com un bugat, no? Acabas de fotre bocata? Una botifarra amb gent al bocata. Ara ja estic viu. I el Mario, tio, ja està aquí. No sé si és que m'ha pujat alguna aquí a la meitat. He fet un... I he dit, necessito menjar. Saps? Està tota l'estona així i vibrant. Em canso. Hi ha moments que semblava que se te n'anava la corda per darrere del cap. A mi m'ha passat, eh? Por no. Que et fas així. Por no, perquè, però pues... perquè vaig lligat i tinc els dos peus. Doncs pues jo he passat cagueta. Tinc més por a a les parets que... La Laura ja va per aquí, la tia. Joder, el Mario ho ha fet amb temps rècord, jo crec. Espera, que ara vola el Rafel, saps? El Mario ho ha fet ràpid i el Rafel volarà. Joder. Em sembla que vaig tirant perquè si no m'haureu d'esperar després, que jo veu que esto... Que grande Mario, tio. Molt bé! Saludeu.
estem molt a prop tots. Això aguanta, no? Bueno, com és així horitzontal, no hi ha problema. Sí, no, però aguanta. Sí, sí, això que aguanta una porrada. Sí, sí. Guapo tu patio. Bueno, ara vendrà dissipador, bueno. Sí. Jo m'he ficat... Sí, allà a sobre, Mario. Sí, no? Sí, perquè és que si no està molt lluny. Què, com anem? Bé, no? Bé, per aquí bé. Jo el que tinc és molta gana, ja. Ja, jo també. Tu no sé què menjaràs, perquè no t'hem portat dinar. Jo, pa, fuet i formatge. És veritat, sí. I com que no hi ha risc de fet, no... Mira, ho diu el que estava sense. Ai, no, no, jo estava. Ara sí. Passa el pont nepalí i quan arriba a l'altra banda me'l trobo així. No, en sèrio? Sí, un poc. Edo, cabrón. En sèrio. No, mo. No crec que sigui normal. No, va. Però aquí ficaven les coses a la plataforma, a mi no. Jo t'hi poso les lletges, però... Però el Jared ho diu que amb les 10 cascatell que no pot... A veure. Que no li caben a la plataforma. A la plataforma no li caben, no sé. Hòstia, aquesta té truco. A veure, espera. Ai! S'ha amagat aquí. No tenia por d'haver tapat. Que raro que no parli la Laura. Ja, ja, ja. Laura està concentrada, eh? Home, li va la vida. Això, la veritat, no és molt per parlar, això. No, no, no. No tenim mucho para conversar, no? És que sí, jo és que estava pensant. Joder. Sí, la Cris va ser un mejor cuarto. No puedo. No llego. Venga, Cris. Sí.